Un dia que ens arriba en Marc, ja va fer toris el primer dia d'escola. Cada setmana amb la mateixa trola, que tens el cabell com una escarola. Per això encara no tens nòvia, tia bona. O sigui, Marc, et donarem un consell. Marc, pren-t'ho com un consell. Com un consell. Marc, això era una broma, esperem que tu ho prenguis en conya i t'hem cantat per dir-te moltes felicitats, moltes felicitats. Pues canta bé, joder. Vale, vale. Ramones, vámonos a la cantina mariachi. Vale, compañero, pero un momento. Marc, sobretot... No t'oblidis de... Pelar-te!